Bona nit. Comencem avui dient que els Mossos d'Esquadra i la policia local de Girona han desallotjat aquesta matinada al casal popular dels Químics. Després del desallotjament, diversos incidents han provocat que dos joves resultessin ferits lleus. Aquest matí mateix, les màquines han enderrocat l'edifici. Els fets han passat aquest matí a 6:15. Una cinquantena de Mossos d'Esquadra i 12 membres de la policia local de Girona han desallotjat, seguint una ordre judicial, l'antiga seu de la Federació Farmacèutica, coneguda com els Químics. Els Mossos d'Esquadra han parlat amb els 11 ocupes que en aquells moments es trobaven a l'interior de l'edifici perquè sortissin sense violència. Una vegada fora han començat les tasques d'enderrocament sota la vigilància de les forces de seguretat. Aleshores han arribat una vintena més de joves del casal popular dels Químics. A partir d'aquest moment s'han produït diversos enfrontaments entre els ocupes i els Mossos d'Esquadra, resultant ferits de diversa gravetat dos joves. El membre de l'assemblea del casal popular dels Químics, Moi, explica la seva versió dels fets. Han entrat al casal popular dels Químics, esclafant amb la seva violència física i verbal el projecte d'un any de construir un espai alliberat, autogestionat i popular. La seva actitud amb les 11 persones que hi havia dormint al casal ha estat una altra mostra de la prepotència i fatxanderia característica de la policia catalana. Una vegada fora, la repressió sobre el centenar de persones que s'hi ha concentrat ha arribat a moments d'extrema violència. En el moment que demanàvem poder recuperar els objectes personals que ens havíem impedit treure del casal, la policia ha carregat indiscriminadament i de manera totalment gratuïta contra els manifestants fins a provocar 8 ferits. Aquesta tarda l'Assemblea del Casal Popular ha presentat 7 denúncies al jutjat de Guàrdia on acusen els Mossos d'Esquadra pels fets d'aquest matí, així com una altra en la qual consideren il·legal el desallotjament. A més, han anunciat que continuaran duent a terme les mateixes activitats, encara que sigui en un altre espai. La membre del Casal Mònica lamenta no haver pogut dialogar amb l'equip de govern. És que en un any no han tingut cap mena d'interès en saber què fèiem, ja no només l'alcalde, sinó ens queixàvem molt de que a nivell de joventut o a nivell de cultura doncs, que no es feien coses que bueno, ens motivessin o que senzillament no es feia res. No? Llavors, no hi ha hagut cap interès per part de les regidories de la ciutat en aquest aspecte de dir-nos, ostres, doncs, què penseu que falta? No? També representants de l'Ajuntament han visitat les obres aquest matí. Els ocupes concentrats davant l'enderrocament dels Químics han escridassat a l'alcalde Joaquim Nadal acusant-lo de feixista. Segons ha explicat Nadal aquesta mateixa tarda, el desallotjament s'ha realitzat en el moment i amb les circumstàncies adequades. Jo crec que avui ha passat el que havia de passar i s'ha fet el que s'havia de fer i s'ha esperat a fer en el moment en què hi havia totes les condicions legals per fer-ho. Amb un manament judicial s'ha produït el desallotjament de les 11 persones que hi havia dormint a l'edifici de la Federació Farmacèutica. I un cop desallotjat s'ha retirat tot el material aprofitable que hi havia d'ells perquè el poguessin després retirar oportunament i immediatament després ha començat l'enderroc. L'Assemblea del Casal Popular als Químics farà les activitats que tenia previstes per aquest vespre a la plaça Catalunya a partir de les 10. Per a demà han convocat una manifestació a les 8 del vespre també a la plaça Catalunya de Girona. Ja han anunciat que tenen previst continuar ocupant d'altres edificis no habitats de la ciutat. Arrel dels fets d'aquest matí, els diferents grups municipals de l'oposició han expressat les seves opinions respecte a aquest tema. Tots ells coincideixen a denunciar la manca de diàleg de l'equip de govern amb els joves ocupes dels Químics. A més, la portaveu del grup municipal de Convergència i Unió, Zoila Riera, considera que l'ocupació d'edificis privats no habitats s'evitaria si l'equip de govern cedís espais dels joves i fomentés polítiques d'ocupació d'habitatges. No hi ha espais realment a disposició dels joves perquè puguin ser doncs, posats al seu abast per fer tots tipus d'activitats, com poden ser activitats musicals, activitats de fer teatre, centres fins i tot de reunió. Nosaltres, vull recordar que en el programa electoral en el qual ens van presentar les eleccions, dèiem que si guanyàvem faríem el que en dèiem el Palau dels Joves, un centre que pogués ser autogestionat i que el posaríem a l'abast dels joves de la nostra ciutat i que, malauradament, doncs, no hem pogut portar a terme, però que evidencia que l'equip de govern socialista de la ciutat durant 20 anys no ho ha previst, això. Recordem que en el darrer ple de l'Ajuntament de Girona, els grups d'Esquerra Republicana i Iniciativa Verds van presentar una moció conjunta en la qual demanaven que s'obrís el diàleg entre l'equip de govern i el col·lectiu de joves dels Químics per trobar una solució al desallotjament. En aquest sentit, el portaveu d'Esquerra, Santi Niell, lamenta que a hores d'ara encara no hi hagin obertes aquestes vies de diàleg.
Ni ell, a més, creu que l'alcalde ha defensat els interessos dels propietaris de l'antiga seu de la Federació Farmacèutica. El paper que hi havia d'haver jugat el nostre alcalde, creiem que no té res a veure amb el que hi ha jugat. És a dir, el nostre alcalde s'hauria d'haver posat entremig doncs, dels propietaris i la defensa dels seus legítims interessos i el moviment de joves que al voltant de l'Assemblea del Casal Popular els Químics desenvolupa una activitat determinada. Mai en cap cas creiem, i no hem vist de bons ulls, que l'alcalde es posicionés només exclusivament per un costat, és a dir, en la defensa dels propietaris i dels futurs constructors de pisos en aquell indret de la nostra ciutat. La veu d'Iniciativa Verds, Joan Boada, ha recordat que el seu grup dona suport a les reivindicacions dels joves dels Químics, centrades bàsicament en demanar un espai alternatiu. Boada qualifica l'actitud de l'alcalde d'autista en negar-se a mantenir el diàleg amb aquest col·lectiu. Jo crec que és típic una actitud molt autista per part de l'alcalde de Girona de no voler converses amb aquest sector de joves i, en canvi, sí que està molt més al costat, on cas facilita la feina, també legítima, de promotors o constructors que volen desenvolupar la seva activitat en aquella zona i, en canvi, gira l'esquena als joves que també volen desenvolupar altres tipus d'activitat, també tan legítimes com les altres i també com a ciutadans de Girona, no? Per la seva part, l'alcalde de la ciutat, Joaquim Nadal, afirma que...